A penes sortint d'una festivitat, a Menorca ja n'entram a una altra. I és que aquest dimecres matí s'ha presentat un programa de fins a 100 activitats ben variades per celebrar el patró de Silla, Sant Antoni, marcat en el calendari cada de 7 de gener. Crec que el lloc on un ha nascut eh, és absolutament secundari i que sí que es ve que la Diada de Menorca, el 7 de gener, eh, té una raó de ser de caràcter històric, el que commemorant és la incorporació de Menorca a la cultura europea, la conquesta catalana-aragonesa pel rei Alfons, etcètera, però Uh, la diada de Menorca és un moment de mirar en el present i de mirar en el futur. A banda de les tradicionals torrades, beneides d'animals, la processó dels tres tos de Ciutadella i el mercat de dàtils i taronges de la mateixa localitat, hi ha ja que destacar que el ple extraordinari del Consell Insular dedicat a la festivitat en guany retrà homenatge en els 300 aniversari del naixement del primer pintor modern a Menorca, Josep Ixiesa, i també a ressaltar un concert en el teatre principal de Mó a càrrec dels pianistes Marco Mezquida i Suso González. A veureu a dues persones que s'entreguen a la música, que s'estimen, que es respecten, que es volen potenciar, que volen jugar, perquè en el fons eh, el que, el que farem és mostrar tot el nostre procés de, de creativitat, d'amor, de, d'entrega amb sa música i en, i en sa vida. Sa vida. En sa vida des de, des de, és, és com tot el procés fins a arribar en concert de, de, de la diada. No? Per tots els menorquins, amb un repertori que serà, esperem, atractiu, format per composicions pròpies, per, per arranjaments de cançons populars. Altre acte que ja no hi pot faltar dins la programació de Sant Antoni és una mostra, que en aquesta ocasió anarà a càrrec de la pintora nord-americana resident a Menorca, Dolores Buechter.